Hola, famílies. Bueno, en aquesta sèptima sortida, diguem-ne, al carrer, continuem amb els canvis d'horari i la fem a la nit. Vale? Eren les 9:30, més o menys. Veieu que aquí s'espanta del restaurant que està a la cantonada, quan s'obre la porta. I bueno, es desespera una mica i intenta aguantar una mica la situació i intentem creuar el carrer del davant, bueno, a la vorera del davant, i llavors pujar una mica cap a dalt i ja entrar cap a casa, vale? Els canvis que he observat en el canvi d'horari doncs ha sigut una millora en quant a la reducció d'estímuls. Això li ha permès estar més tranquil·la, tot i que els horaris del matí eren força d'hora, però tot i així per ella era molt. Llavors, de moment continuarem en aquesta línia i en el vídeo podem observar que tot i que es posa nerviosa i s'angoixa una mica i les inseguretats estan igual, però comença a tenir, diguem-ne, com una millor actitud, un major també interès en el moment que comença a tranquil·litzar-se una miqueta i que la deixem observar una mica, no li donem peu a l'excitació i a que vagi sempre cap endavant, sinó que intentem acompanyar-la, reduir una mica aquest moviment tan frenètic que té a vegades i que d'aquesta manera, amb la quietud, es comenci a donar compte del que té al voltant, de la situació, etc. Vale? Podeu observar que quan s'escolta algun cotxe o passa algun cotxe, encara que sigui pel carrer del davant o el que sigui, doncs de seguida ja s'espanta. Vale? Però ja comença a anar un pas una mica més lent i comença a anar prenent atenció al que hi ha al seu voltant, vale? Amb una mica d'estat d'alerta, però ja és important que comenci una mica a adonar-se'n i a estar més pendent del que hi ha al seu voltant. Vale? Aquí decideix ella, aquí ja hem passat l'alçada de casa i continua caminant cap a dalt. Ara hi ha un moment que jo la freno perquè no vull que segueixi més temps i intento que després donar la volta, que és aquí, una miqueta més avant, i donar la volta i anar cap a casa, vale? Però sempre amb aquesta lentitud que és super important per tal que ella comenci a ser conscient d'allà on està i del moment present, per dir-ho d'alguna manera, perquè si li permetem tota aquesta acció ràpida que ella vol d'un inici, no li estem donant la possibilitat de que pari un moment, comenci a baixar revolucions i comenci a estar més pendent del que realment hi ha al seu voltant, vale? De donar-li la possibilitat i la probabilitat de que comenci a veure el seu entorn com un entorn realment més segur, que és realment el que és, no? I que comenci a veure tot allò que l'envolta amb una perspectiva, diguem-ne, més realista i no tan emportada per les inseguretats i les pors. Llavors ja aquí ja estem a l'alçada de casa, ella observa, escolta vehicles, cotxes, gent, algú que passa, observa i llavors vol tirar cap a dalt i jo la freno i ja direcció a casa. Ella molt sovint vol anar al portal del costat, però le indico que és una mica aquí i ja està. I aquí ja l'agafo i ja pugem cap a casa.